Els actors de musical necessiten escalfar la veu per obtenir un resultat òptim, amb més motiu si és per fer una de les comèdies musicals que més èxit ha tingut a casa nostra. T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré, torna al Teatre Poliorama amb les històries sobre el món de la parella que van deixar tan bon gust de boca quan es van estrenar. És un musical que ja es va estrenar l'any 99, que va tenir molt èxit, que ara la gent, només saber que es tornava a estrenar. I he vist molts comentaris jo a la xarxa, de gent que recorda la versió del 99, de gent que ja té ganes d'anar-hi. Vull dir, això és una aposta segura o també fa allò de dir un cert respecte? En aquests temps penso que no hi ha cap aposta segura. El vaig veure un munt de vegades i vaig dir, un dia faré el meu t'estimo com una declaració d'amor, penso jo, per mi cap a la gent que m'estimo i cap a l'espectador que també m'estimo. Com a títol, una contradicció absoluta, no? Tu quan estimes algú, l'estimes cegament, no? I apassionadament, a l'època de l'enamorament, però després penses, amb això ja el canviaré. Per tant, és t'estimes perfecte fins que arriba la part final, que és ja et canviaré. Ens ha passat a tots. Sí, o aquella pica que t'agrada molt al principi, no, per exemple, després et deixa d'agradar. I dius, potser que te la treguis. Escolta, vols que demanem alguna cosa per picar? Ah, no, per mi no, gràcies. No faig mai l'aperitiu, menjo molt poquet. Mentida! A més, avui no he pogut anar al gimnàs i com que hi vaig cada dia... Tot és mentida! Saps, ets una dona molt especial. Podria estar-te parlant tota la nit. Per Déu que gai! No, m'encanten els pantalons a quadres. Però t'agrada el golf? Sí, home, i tant. A veure, hi ha algú que no li agradi el golf? Mentida. Jugues molt? No tant com voldria. Tot és mentida. Ens podríem quedar un dia d'aquests i fer uns forats. El teu camp o el meu? No! Això qui parla. Mercè, tu ja n'havies fet. Jo vaig estar a la primera versió. De fet, va ser el primer musical que vaig fer professional. Jo vaig debutar al Poliorama fent el T'estimo, ets perfecte. Veus, per exemple, que hi ha escenes que em segueixen fent la mateixa gràcia, la mateixa ràbia, i com la de No hi ha mercat homes solters. Aquesta et fa gràcia o ràbia? Les dues coses. Ho estic veient, no callarà. Un whisky més o el puc matar. Que fort. Quin mort no ho suportaré. Ja no hi ha mercat d'homes solters. L'obra repassa els diferents moments d'una parella, no? Va des de la primera cita fins a que són grans i l'amor de bellesa, no? Però el procés sempre és el mateix. O sigui, la primera cita la tens tant quan en tens 20 com en tens 40, si estàs sense parella, evidentment, com quan en tens 60. I això és el que fa que l'espectador sigui tan proper, no?, a l'espectacle, i que se senti identificat, si no és amb una, és amb l'altra. Si estàs casat, doncs sí que tenim escenes per casats. Si estàs solter, també tenim escenes per solters. I és que en tot el musical pots anar agafant i pots anar identificant-te o identificant a gent que coneixes. Torno a ser, torno a ser, no falla quan ella et crida, no et pots fer el sord. Sé que altres cops m'han trencat el cor, però no es pot guanyar mai si no tentes la sort. Per això... És una obra que transmet bon rotllo, només de parlar amb vosaltres. Sí. Què és el que busquem? Que la gent surti... És el que la gent necessita una mica ara mateix, no? Una mica d'il·lusió, una mica de passar-s'ho bé. Doncs fent una comèdia i tan quadradeta com és aquesta, tan... Quadradeta, no? Rodoneta. Però si tu vols dir quadradeta, sembla bé. Ho posarem de moda, Canvia, que jo no en tinc prou.